Giró Ribot és un celler del Penedès amb masia, ideal per celebrar esdeveniments o gaudir dels vins i caves al Wine Bar. La finca El Pont està situada als afores de Santa Fe del Penedès. Mireu quina masia envoltada de vinyes i amb Montserrat de fons! Durant la visita descobrireu la història de la família i com s'elaboren els vins i els caves. Podeu culminar l'estada al Wine Bar amb carta de delícies gastronòmiques per acompanyar els seus vins i caves. Ara bé, Giró Ribot és un celler que no te l'acabes. Esplèndid per celebrar festes privades, casaments, esdeveniments de feina o el que vulguis. El que més ens agrada és com s'adapten. La masia ofereix diferents espais. La sala La Destil·leria, per exemple, és una antiga instal·lació on encara es conserva l'alambic original. Té capacitat per 200 persones i hi ha cuina, lavabo i espai per discjòquei. Els balcons donen a la terrassa, on es poden fer àpats a l'aire lliure o sopars sota els estels entre vinyes. Si sou més d'interior, mira quin menjador original de la masia, amb aquest finestral. El celler pot fer àpats de fins a 20 persones amb visita i tas de vins i caves. Són habitacions ben decorades que conserven la història de la masia, com aquest encantador jardí que permet tastar vins i caves tot l'any. Oh! I atenció a la sala de tastos professionals, amb panells LED per veure els colors del vi, copes de sommelier per ensumar i tastar. El celler també fa masterclass adaptada a nivell fàcil o molt wine lover. En conjunt, és un dels espais més polivalents del Penedès que s'adapta a les celebracions que us pugueu imaginar amb un somriure i un xin-xin.